La presidenta de l'Acadèmia del Cinema Català, Judit Colell, ha guanyat el premi a la millor pel·lícula i això porta molta controvèrsia, però vinc a explicar-vos per què és normal, no passa absolutament res i no hi ha tongo, ni frau, ni teoria de la conspiració. Anem a pams. Qui vota els Premis Gaudí són els acadèmics. I direu, com pot ser que la presidenta de l'Acadèmia també pugui ser votada? Doncs bé, la presidenta i els membres de la Junta són membres d'aquesta Junta primer per votació popular dels acadèmics. Hi ha unes eleccions en les quals s'escull una candidatura i en aquest cas va guanyar la que encapçala la Judit Colell. La Junta és un òrgan col·legiat, és a dir, hi ha moltes persones. Persones que estan en actiu al món del cinema, per tant no deixen les seves feines per dedicar-se a presidir o a governar, si li podem dir així, l'Acadèmia del Cinema Català. Segon punt, com es vota o com es guanya un Premi Gaudí? Repeteixo, qui vota i fa guanyar els Premis Gaudí són els acadèmics, els membres de l'Acadèmia del Cinema Català. En aquest cas, i l'any 2026, són més de 600 persones que han votat per internet quines són les seves pel·lícules preferides en cadascuna de les categories. Per la primera ronda votes a 4 candidats i a partir d'aquí surten les nominacions. I després, quan ja hi ha les pel·lícules nominades, votes a un candidat i es guanya, en aquest cas, el Premi Gaudí, la millor pel·lícula, millor actor, millor direcció de novella o el que toqui. Per tant, si Frontera ha guanyat el premi a la millor pel·lícula és perquè més acadèmics han votat aquesta pel·lícula que no pas les altres 3 nominades. És més, en anteriors ocasions, amb anteriors presidències, també hi havia pel·lícules que estaven competint als Premis Gaudí en les quals els presidents hi tenien una implicació. Si tirem enrere, l'any 2013, quan presidia l'Acadèmia Joel Joan, la pel·lícula Fènix 1123 era una de les nominades a la millor pel·lícula. L'any 2017, Incerta Glòria va ser una de les competidores a millor pel·lícula quan Isona Passola, productora de la pel·lícula, era la presidenta de l'Acadèmia i va guanyar uns quants gaudís i no passa absolutament res. No aturen les seves carreres per presidir aquest òrgan. D'entrada perquè no cobren per presidir aquest òrgan. És una feina voluntària. Sí que és veritat que segurament et dona més exposició que no pas si ets un simple acadèmic com jo mateix, però això no implica que hi hagi una mà negra o un frau electoral per votar les pel·lícules. D'entrada, tot el procés està auditat per notaris i ni tan sols els lliuradors de premis saben quin nom van a llegir abans de sortir a repartir la sort als Premis Gaudí. Espero haver posat llum a la foscor.